L'animal de les flors, de Joan Maragall, llegida per Fatu. Aquelles dues flors que hi ha posades al mig del caminal, qui és que les hi deu haver llançades? Qui s'hi ha, tant s'hi val. Aquelles dues flors no estan pas tristes, no, riuen al sol. M'ha encantat així que les he vistes posades a morir, més sense dol. Morirem aviat, lluny de la planta, elles deuen pensar. Més ara el nostre bri, el poeta encanta, i això mai morirà.